Bé, doncs entrant ja de ple en la primera de les ponències, el que volem és començar analitzant quins són els reptes en què es troben les galeries enfront d'aquests temps de canvi. Volem endinsar-nos en aquestes estratègies que precisen les galeries per sortir de la crisi provocada per la Covid-19. I comptarem amb 3 ponents. D'una banda, la Laura González Palacios, que és directora de la Galeria Chiquita Ramon de Barcelona. Comptarem amb el Ferran Josa, a la meva esquerra, director de la Galeria Pigment de Barcelona, i amb el Víctor Castanyeda, director de la Galeria Contaix, també de Barcelona. Bon dia a tots. Aquesta nova edició de la Jornada sobre Art i Galerisme té lloc en un moment, diguem-ne, molt especial. Ens trobem a la fi d'un any que ha sigut un any estrany, un any excepcional, però que ens ha superat en molts àmbits, tant sigui a nivell personal com a nivell professional. Estaríem d'acord en dir que la crisi sanitària, provocada per la pandèmia, sobretot el que ha fet és paralitzar un món de l'art com poques vegades havíem vist. Tant els museus, les galeries, les cases de subhasta com les fires d'art, i a més això ha passat arreu del món, van haver de tancar les seves portes o cancel·lar els seus esdeveniments. I tot això va suposar recórrer d'una manera molt dràstica a algun tipus de solució tecnològica per trobar aquests, diguem-ne, canals de connexió amb les nostres audiències. El món de l'art ha esdevingut més que mai virtual i hem traslladat a internet tots els canals d'exhibició, de divulgació, però fins i tot de compra-venda. En el cas específic de les galeries, aquesta pandèmia el que ens ha portat és, d'alguna manera, a repensar les seves operacions i, sobretot, desenvolupar noves iniciatives i noves maneres de treballar. En un sector que tradicionalment ha mostrat una certa resistència a la modernització tecnològica, i això jo crec que hi estaríem tots bastant d'acord, és un sector que li ha costat posar-se al dia si ho comparem amb altres indústries culturals, aquesta irrupció dels recursos digitals el que ha proposat la pandèmia és una forta acceleració. Per tant, galeries a tots nivells estan diversificant les seves activitats i els seus continguts en l'espai digital. Han aparegut aquest concepte d'online viewing rooms, de tal manera que hem obert una finestra a una nova manera de visualitzar les obres d'art i, sobretot, han aparegut aquest tipus d'exposicions digitals basades tant o en les xarxes o en altres canals virtuals. I si parlem de casa nostra, si posem la mirada a Catalunya, veiem que les galeries del nostre territori es van embolcar durant la pandèmia i, sobretot, en el moment de confinament amb l'activitat en línia. Moltes van començar aquesta transformació cap al digital, demostrant, jo diria, que un gran esforç i un gran interès, però també estaríem d'acord en veure que moltes vegades aquest esforç només va manifestar moltes mancances, tant amb recursos com amb estratègies, i jo emfatitzaria aquí la paraula estratègies. Possiblement el que va faltar va ser l'estratègia que hi havia darrere d'aquesta fugida d'aquest moviment cap a lo digital. Precisament d'això és el que voldríem parlar avui. Volem saber com han transitat les galeries a casa nostra l'actual crisi i, sobretot, quines són aquelles lliçons que podríem aprendre de la seva experiència per reflexionar, en definitiva, cap a on es dirigeix aquest sector. Per tant, podria començar a preguntar-vos de manera ràpida a cada un de vosaltres quina ha estat la vostra experiència, en aquest cas professional, i emfatitzo de professional, en relació a les vostres tasques de la galeria durant el que ha estat aquests mesos de confinament provocat per la pandèmia. Laura, si ens vols fer mínimament quin és el teu neguit, el que has experimentat aquests mesos de confinament i pandèmia? Per mi, en relació a la presència virtual, ha sigut no limitar només l'activitat de la galeria a tenir o fer un esforç en la presència virtual, perquè jo vaig tancar els mesos de confinament, però després vaig tornar a obrir molt ràpidament i sí que vaig veure que el fet de treballar només amb cita prèvia, de tenir un contacte previ amb les persones que volien veure l'exposició que hi era, per mi va ser molt positiu perquè hi havia un contacte molt més directe amb el públic. Perfecte. Ferran, quina va ser la teva experiència tots aquests mesos? Una persona que, a més està tan acostumada com tu a fer viris i està voltant sempre per tot el món. Evidentment, depenent de la tipologia de galeria,
doncs t'has sorprès més o t'has sorprès menys. Nosaltres, una gran part del que fem sempre és via fires i amb un públic internacional, el qual d'alguna manera ens va espantar molt veure que les diferents fires que teníem en un horitzó proper anaven tancant i sobretot pensar doncs, una mica què és el que faríem a partir d'ara. D'altra banda, això ens va portar un avantatge i és que ja portava una inèrcia de feina on els clients d'alguna manera van respondre bastant bé, tant a nivell de l'online i de les plataformes digitals com a nivell dels clients que, nosaltres de fet vam arribar d'una fira l'11 de març i ens tancàvem el 13, amb la qual cosa encara hi havia una inèrcia que va anar funcionant. Però ens va fer qüestionar molt cap a quin tipus de model de galeria hauríem de començar a treballar. I és el que hem tingut, malauradament, temps per anar-hi pensant. Vale, doncs això és el que parlarem avui. Víctor. Buen día a todos. Creo que Ferran menciona una palabra que es fundamental para todos como galeristas, la inercia, ¿no? La inercia con la que veníamos trabajando, la inercia con la que veníamos haciendo cosas. Nosotros en Contrast ya veníamos también con esta inercia de ferias, de viaje, del público en el afuera, la mayoría del mercado, ventas, el 80% de las ventas las hacíamos fuera de Barcelona. Y de pronto te encuentras con este momento que te obliga, pues eso, a reinventarte, que te obliga a replantearte cosas. Pero es muy curioso porque ya como galeristas, creo que nos ha pasado a todos porque hemos tenido estas charlas, ya como galeristas antes de pandemia veníamos hablando de que hay un mundo que nos exigía reinventarnos. No sabíamos hacia dónde y no sabíamos el qué, pero ya nos exigía reinventarnos. El público mismo nos preguntaba, ¿dónde puedo ver mejor esta pieza? ¿Cómo puedes hacerme llegar a una mejor imagen? ¿Cómo puedo verla colgada en algún sitio con muebles, con iluminación de casa? Este tipo de cosas ya nos venían empujando a tratar de visualizar nuevas herramientas y nuevas formas de hacer. Nosotros en Contrast, aunque cerramos la galería, nos negábamos a cerrar como nuestro proyecto como tal. Y es muy curioso que este momento nos ha empujado, nos ha acelerado, también hablabas de esto, nos ha acelerado a enfrentarnos a tecnologías a las que no estábamos acostumbrados, 3Ds, páginas de coleccionistas como Artsy, enfrentarnos a ello, tirarnos al vacío y también interactuar con ello, porque ya nos lo exigía también el público. Llega a tal grado de que Contrast incluso se reinventa un poco el proyecto y estamos ahora en un rebranding bastante interesante en el cual sí queremos seguir siendo galería, pero también es necesario abarcar ya las cosas desde otra perspectiva y nos vamos a ampliar hacia lo que hoy entendemos como proyectos. Proyectos que nos llevarán a hacer podcasts, que nos llevarán a hacer streamings, que nos llevarán a que el artista interactúe con el coleccionista de manera directa con estas herramientas. Y estamos en ello. Està bé, perfecte, perquè has resposto ja la pròxima pregunta que tenia per fer-vos. Què creieu vosaltres que ha set l'entrada de la pandèmia pels vostres projectes puntuals? I sobretot el que voldria anar és quines oportunitats heu trobat, què us ha funcionat i què, per exemple, no us ha funcionat. És a dir, en un moment en què hi ha una irrupció massiva de les galeries cap a l'espai digital, hi ha un moment que fins i tot es genera una certa fatiga pel col·leccionista el fet de rebre tants inputs de tantes galeries que li aporten continguts. Això acaba generant un espai amb un tràfic excessiu i el col·leccionista fins i tot s'ha queixat d'aquest element, d'aquesta sobreproducció digital de continguts. En el vostre cas, què us ha funcionat, què no us ha funcionat? I per cert, interrompiu-vos quan vulgueu, es tracta de tenir un diàleg ràpid. Chiquita Room ja va néixer, clar, el meu projecte és el més jove, vam fer 2 anys fa 2 setmanes, però ja va néixer com un espai híbrid, o sigui, jo no em defineixo com a galeria d'art, sinó com a petit centre d'art contemporani. Llavors, sí que he vist que el fet de tenir un model diversificat, o sigui, soc galeria, soc residència per a artistes, ja era editorial del llibre d'artista abans d'obrir la galeria,
Aquesta generació de contingut, potser també perquè el meu background és, soc periodista de formació, la comunicació per mi sempre va ser molt important, mantenint un to molt directe, molt afectuós, molt proper cap a les persones, cap al públic de la galeria. I durant el confinament vaig tornar a escriure i vaig començar a fer unes newsletters en forma de cartes d'amor. I això, per exemple, eren cartes llargues i de fet algun artista em deia no creus que això és massa? Però per mi va ser un espai de reflexió del que estava passant, de com això afectava també personalment a mi, a l'equip de la galeria, què volia donar al públic més enllà de la mera transacció o venda. Llavors, per mi això ha sigut molt interessant perquè he rebut una molt bona resposta, la gent és com que s'ha enganxat una mica a aquesta manera d'escriure, aquesta manera de donar més informació dels projectes, de completar també el que fem amb altres referències d'altres artistes, d'altres projectes, d'altres moments, d'altres galeries. El meu model és molt col·laboratiu, sempre per mi el fet de poder treballar amb altres persones, festivals, per exemple, ara hi ha un festival, el Festival d'Art de Cinema Documental d'Art Contemporani, tenim una col·laboració perquè hi ha un petit curtmetratge d'un artista que portem a la galeria. Llavors, tot el que és com donar més del que és només venir a la galeria físicament o de veure una exposició, per mi això és el que crec que és la clau de com he afrontat la pandèmia. Nosaltres ens vam trobar amb un problema moral en un moment delicat, a prendre accions molt agressives amb els clients, ens plantejava certs dubtes. Llavors hem intentat tirar per la via de fer projectes de visibilitat, sense deixar, evidentment, la part comercial, però una mica com a més evident, i ens hem ficat, per exemple, en programes d'ajuda, hem col·laborat amb hospitals, hem col·laborat amb gent, hem fet streamings, evidentment. Hem analitzat molt bé el tema de l'online, l'online jo crec que no perjudicava, tot i que jo crec que el model de l'online està absolutament, o començarà a estar absolutament col·lapsat, pel motiu que tu deies. Jo crec que hi ha massa oferta, perquè a més tendim a utilitzar els models que ja funcionen en comptes de fer-ne de nous i de crear de nous. I per altra banda hem descobert coses que teníem una mica oblidades, però que ens han funcionat molt bé, que són, per exemple, les col·laboracions amb altres galeries. Jo recordo fa temps que això era un tema que es feia molt, ho feies a nivell d'intercanvi, i ara hem buscat fórmules noves per poder interactuar, sobretot amb galeries que estiguin el més lluny possible i en diferents àmbits geogràfics, perquè al final el que intentes és que si no et funciona una cosa per una banda, et funcioni per una altra. També han sortit projectes molt sorprenents, perquè igual que el món de les galeries està patint tot el món del comerç, hi ha gent que ens ha proposat, clients, de fet, projectes que jo crec que tenen d'alguna manera bastant futur a curt plaç. Per posar un exemple, tenim ara mateix un client a Milà que ens va trucar l'altre dia i ens va comentar, ell té un hotel, que anava a obrir una botiga de disseny de moble al mig de Milà i que volia d'alguna manera incorporar el tema de l'art. Tots aquests projectes, que en un altre moment probablement serien secundaris, jo crec que ara mateix, tal com està el panorama, aporten el que sempre busquem, que és la potencialitat i l'oportunitat de vendre. Yo considero que estamos tan metidos en el ajo de momento que hacer diagnóstico con lo que estamos haciendo bien, lo que estamos haciendo mal, lo que nos entusiasma hacer, todo lo que hemos soltado ya en Internet 3D, es lo que veníamos diciendo, es muy difícil hacer diagnóstico de momento, pero sí que creo, y esto va también con lo que decía Ferran, lo que funciona muy bien ahora es generar red, ¿no? Ya no pensar la galería solamente para nosotros, para nuestra galería, sino comenzar a trabajar con galeristas, comenzar a establecer redes de comunicación, de movimiento, de obra de arte. Si yo no me puedo mover, el arte sí que se puede mover. ¿Hacia dónde se mueve? Pues nosotros nos está funcionando mucho una red que hemos creado con galeristas que hacían las mismas ferias que nosotros, que tienen una identidad similar a lo que nosotros hacemos, y entonces ahora pues propiciamos intercambio de obra de arte, por ejemplo. Es muy difícil hacer inauguraciones, es muy difícil
presentar exposiciones hoy en día en los espacios, pero hemos encontrado que esta manera de distribuir arte, de seguir haciendo, empujando para que clientes en otros sitios puedan ver las obras, nos ha funcionado bastante bien. Y esto poco tiene que ver con el streaming o con los artsys y los 3D, y tiene mucho que ver con la intención de colaboración y del galerista que dice, hey, vamos a empujar por ello, tenemos que hacerlo, no tenemos otra salida. No? Els tres heu parlat de la part de divulgació, de com fèieu que la galeria es convertís en un petit centre cultural on tingués una relació fluida, no? amb els clients. Heu parlat d'intercanvis de galeries, heu parlat de projectes amb compromís amb la part social, però no m'heu parlat de la part de les vendes, i aquest és un element clau en el moment de les galeries, és a dir, les galeries, pel fet de tenir les portes, en tot cas, l'activitat l'han mantingut en el digital, el que ha patit les conseqüències és, sobretot, la compta de resultats. Quina valoració feu del que ha suposat aquesta pandèmia i com heu tractat l'element purament comercial, deixeu-me dir, les compravendes d'obres d'art? En el meu cas, és que el recorregut és tan curt que no puc valorar com hauria sigut sense pandèmia, però jo havia obert un programa de col·leccionisme emergent, que és una subscripció anual de 99 €, per la qual les persones reben 3 exemplars d'obra gràfica o d'edició d'artista. El meu projecte està molt vinculat al llibre d'artista i això ha funcionat molt bé. O sigui, el que és venda d'obra més gran encara estic una mica situant-me, però sí que he vist que hi ha hagut una molt bona resposta d'aquest programa de subscripció i que per mi també és part dels objectius del projecte, d'arribar fer arribar l'art d'una manera més assequible i també educar la gent en una cultura artística i de compra, perquè jo aquí no sé, però a mi vaig estar fa 3 setmanes a Berlín i abans del segon lockdown hi havia cues als museus i a les galeries. Jo aquí no veig cues ni als museus ni a les galeries, o sigui, veig cua als restaurants o als bars. Llavors crec que és un tema de canvi de xip també, d'educar la gent. La meva manera de fer-ho és intentar trencar aquesta barrera entre artista i públic, perquè crec que allò fa despertar una màgia en les persones que si no estàs molt relacionat o relacionada amb el món de l'art és difícil de trobar. I després és com no sé, la meva sensació és que estic educant, i espero no trigar molt, o creant els col·leccionistes del futur. Després, aquesta gent que ja està acostumada a pagar menys de 100 € l'any per 3 peces d'obra gràfica o d'edició d'artista, ja potser està pensant, ok, si tinc un descompte perquè soc membre de la galeria, doncs potser puc començar un fons d'art i estalviar per comprar una obra més gran l'any que ve o d'aquí 2 anys. És un estil, crec que, més proper i més assequible. I això sí que m'ha funcionat. Laura, de totes formes, estic d'acord amb això que dius de les cues a Berlín, però les cues estan motivades no per la gran afluència de públic, sinó per les dificultats que hi ha per accedir als museus, també. És a dir, l'altre dia al Picasso hi havia una cua fora al carrer, però dins no hi havia ningú. És a dir, al final el problema no està tant en que hi hagi una irrupció massiva de ciutadans cap als museus o les galeries, sinó les dificultats que els hi posem per entrar. Sobretot, per mi era una sensació de, ostres, estarem ara, com a mínim, un mes sense poder consumir cultura i crec que la gent tenia ganes de, pues vaig a llenarme los bolsillos de cultura antes de tener que cerrarme en casa. Jo aquí no tinc aquesta sensació. Nosaltres, d'alguna manera, hem intentat una cosa molt difícil, que era la recuperació del mercat local, tornar d'alguna manera que els nostres clients tinguessin una raó per venir a la galeria. Ens hem intentat anticipar a la demanda, hem creat d'alguna manera aquesta necessitat, hem mirat què és el que podria fer il·lusió als nostres clients que feien temps que anàvem buscant, hem intentat tenir peces més especials. Tot això ha mig funcionat. Jo haig de dir que per lo que podia ser podem estar contents i a més crec que obre una porta d'esperança perquè a Barcelona, igual que passa en moltes capitals europees, el que és el mercat local està absolutament estancat.
Si això del Covid no hagués arribat, jo crec que haguéssim continuat amb aquesta línia descendent i no s'haguessin posat solucions amb el problema. Ara crec que hi ha una oportunitat. La gent, d'alguna manera, no pot gastar en moltes coses que estava acostumada a fer abans. Tenim el cas a Xina, que les galeries estan funcionant a tope perquè la gent està gastant en art, perquè no poden viatjar, no poden gastar en altres coses. Llavors jo crec que cal ara posar les solucions per quan això comenci d'alguna manera a tirar cap endavant, com podem aprofitar aquest trencament amb el que és el mercat local. Tens la sensació que les galeries, en aquest cas de Barcelona, de Catalunya, havien abandonat el mercat local una miqueta? No, que havia posat els estímuls cap a altres horitzons? És que jo crec que el mercat local ens havia abandonat a nosaltres. Nosaltres mai hem deixat el mercat local. O sigui, en un moment determinat, jo crec que quan tu veies, quan feies una inauguració, l'afluència de públic era cada vegada menor, i cada vegada hi havia menys interessos, cada vegada la gent tirava cap a altres objectius. Llavors, era molt difícil realment recuperar. I sé, i em consta, que s'han fet accions per intentar d'alguna manera reactivar aquest mercat, però és molt difícil, sobretot a Barcelona. Jo crec que en altres llocs com Madrid això passa, però passa menys. A París em consta que també els hi passa a les galeries locals. Llavors, també és la raó per la qual, evidentment, agafa una importància la fira. Al final vas a buscar el que no tens a casa. L'altra branca que hem treballat, com he dit abans, és el tema de les fires que encara hem pogut celebrar. És el cas d'Art París i el cas d'una fira a Corea, que no estava previst. Nosaltres havíem de participar a Kíev i havíem enviat, de fet, els quadros en allà i van cancel·lar la fira amb els quadros a Corea. Llavors vam buscar si al cap de poc temps hi havia una altra fira que poguéssim reaprofitar aquest enviament d'obra. Vam trobar la Fira de Busan i hem participat ara amb uns resultats regulars, però no estem pas descontents en allà sense haver d'anar-hi nosaltres, que era el que ens... Ara parlarem de fires. Jo voldria incidir una mica més, si us sembla, amb la idea del mercat local. Quin és el posicionament del mercat local? Surt aquesta idea que no són els galeristes que han abandonat el mercat local, sinó que el mercat del col·leccionisme local, a Barcelona un col·leccionisme petit, moltes vegades poc compromès, havia abandonat una mica les galeries. Teniu tots aquesta sensació? Víctor, tu també? Claro, yo hablaba de que Contrast, prepandemia, era una galería enfocada prácticamente a la afuera, con un 80% de mercado abocado a la afuera, a red, a feria, a todo esto. Yo creo que nosotros hemos experimentado una muy buena experiencia en el sentido de que a nosotros nos ha recuperado el mercado local. Nosotros estamos viendo que el coleccionista local está volviendo a la galería. Creo que siempre tratamos de ver las cosas desde nuestra posición como galeristas, pero si nos salimos un poco y lo vemos también desde la posición del cliente, del posible coleccionista, el coleccionista también se había ido afuera. El coleccionista había abandonado la galería de Barcelona y viajaban, pues, como mínimo a Madrid durante febrero a coleccionar. Y si no a Madrid, pues en Basel, y si no a Basel, pues a otros sitios. Y esta imposibilidad de movimiento, tanto de nuestra parte como de parte del coleccionista, lo ha llevado también a querer tratar de descubrir si hay cosas que valen la pena en su propia ciudad. Y hemos tenido una experiencia, sobre todo después de la reapertura en mayo, de contactar con coleccionistas que antes no venían a la galería y realizar ventas importantes en Barcelona, que era algo que nosotros habíamos abandonado totalmente. Y ahora estamos tratando de ver también la manera, pues eso, de generar eventos, proyectos, no inauguraciones, porque ya no funciona, pero algo para cuidarlos, para que se sientan importantes y para que vengan a conocer el proyecto. Jo voldria fer un apunt sobre aquest tema. Nosaltres el que és veritat, i ja ens va passar abans de la pandèmia, és que la pròpia galeria és un fre de cara al mercat local. Quan hem provat de fer algun pop-up fora i hem fet alguna experiència fora de la galeria, hem tingut molta més convocatòria de la que haguéssim tingut a la galeria. I la gent, al final, el que busca ja no és només el fet d'anar a la galeria a veure l'exposició que tenia previst, de buscar una experiència que li pugui aportar alguna cosa més. Jo crec que dintre d'això, totes les experiències que puguem aportar, totes les, d'alguna manera, iniciatives que es puguin dur a terme fora de la galeria, com a mínim per trencar aquesta barrera que tenim ara mateix, poden ajudar. Segur que sí.
Passem un moment a la problemàtica de les fires. És a dir, Ferran, tu precisament ets una persona que fas un número molt important de fires i les fas per tot el món. I per tant, que això condiciona una mica l'atenció també que podies posar en lo local. No? És a dir, com més fires fem, més la sensació és que a vegades desatenem les exposicions locals. Aquest canvi de paradigma, aquesta idea d'impossibilitat de començar a fer fires, encara que després hagis reaprofitat alguns projectes, què suposa per una galeria com la teva? Això és una bona pregunta perquè encara no te la puc respondre. Encara no tinc encara... Què intueixes? Cap on intueixes que passarà això? És a dir, la idea és que quan passi la pandèmia o ens puguem vacunar d'aquí uns mesos, la teva mirada segueix posada en activar altre cop les fires o tens la sensació que aquest canvi de paradigma t'ha portat plantejaments nous i tu el que vols és encaminar-ho cap aquí? Jo crec que el model de galeria que continuarà fent fires és el mateix, però és per una raó. Jo crec que la fira en els seus inicis era un lloc on les galeries hi anaven d'alguna manera per internacionalitzar els seus artistes independentment dels números, dels resultats. Després van passar amb una necessitat de fer fires per obtenir resultats immediats. I ara quasi et diria que anem a fires per crear una cartera de clients internacionals que ens puguin ajudar quan venen crisis com la que tenim actualment. Dintre d'aquest enfoc, jo crec que pràcticament et diria que seria necessari per quasi totes les galeries intentar diversificar la seva cartera de clients perquè és l'única manera de subsistir quan una cosa es col·lapsa, bé sigui a nivell, com és ara, mundial, o encara que fos a nivell de país. Llavors, el model de fira, d'altra banda, jo crec que també col·lapsarà, és a dir, hi ha masses fires al món, n'hi ha fires molt bones, hi ha fires que estan bé i n'hi ha fires molt dolentes. Esperem que també això hagi servit perquè desapareguin bastantes d'aquestes fires i això concentri d'alguna manera que quan tu vas a una fira puguis funcionar, cosa que ara, per exemple, el que és inverosímil és la quantitat de fires que hi ha a Miami en un moment determinat, la quantitat de fires que hi ha a diverses ciutats del món, aprofitant d'alguna manera la inèrcia d'una fira principal. Però que continuo pensant que el model de fira quedarà lligat ja d'alguna manera a la trajectòria de la galeria, perquè és que al final d'alguna manera hem de ser internacionals. El que hem d'intentar les galeries és poder disposar dels recursos per mica en mica, les que no ho feien, començar a fer fires i les que ho estaven fent doncs continuar. Jo, en el meu cas, disminuint una mica l'afluència, perquè crec que era excessiva i que va funcionar en un moment determinat, però ara ja m'ha donat una mica el que jo volia, que era saber a quines fires hem d'anar i d'aquesta manera centrar-nos una mica més. Chiquita Room és una galeria que ha començat a fer fires, és una fira... Jo vaig fer la Fira Swap de Barcelona el primer any i just enguany, que tenia una estratègia de fires, i vaig tenir una conversa molt interessant amb la Joana Roda de Bombón per demanar consell. Era què hago, Joana? I ella em va dir, just va ser durant el confinament, si tu pots prendre en calma, millor, perquè l'esforç a nivell econòmic, físic i emocional és tan gran que ves amb compte, no? O sigui, no és anar d'una fira a una altra i anar recollint beneficis, per dir-ho així. I, bueno, clar, jo les fires que tenia plantejades enguany, la FIAC a París, després a Turín al novembre, jo em deia, és que no sé si em veig al novembre al nord d'Itàlia, sincerament. Llavors, per mi és una altra pota estratègica d'anar a omplir uns objectius comercials, però crec que és un model, el de fires, que per mi és com un reflexe del capitalisme neoliberal més agressiu, més violent, que no em vull adaptar a un model tan agressiu i tan vicioso, en la meva opinió. Bueno, aquí hauríem d'entrar amb que hi ha fires de molt tipus, eh? Sí. És a dir, no totes les fires són fires que parteixen des de plantejaments neoliberals no agressius, diguem-ne, no? Per suposat, però ja no és només la selecció de fires, sinó com em vull adaptar a aquestes fires, no? Hem parlat tots del tema d'un model col·laboratiu. Tu deies també de fer intercanvis, el fet d'anar, per exemple, a dues galeries a una mateixa fira, compartir gastos, etc. Per mi això sí que quadra amb el meu model i la meva manera de concebir el projecte. Però el fet
haver de fer check a no sé quantes fires l'any, d'una manera com molt compulsiva, crec que la pandèmia ha aturat, perquè és una inèrcia també. O sigui, per mi era com, no, és que jo el segon any haig d'estar fent 3-4 fires l'any i el següent unes altres, i això s'ha aturat d'una manera com molt radical, i crec que a mi m'ha ajudat a reflexionar més sobre com em vull apropar a les fires. Yo quería apuntar esto. Considero que la feria, el galerista, hasta hace pocos años, lo veníamos mirando como el clásico aquí te pillo, aquí te mato, ¿no? Voy a la feria y tengo que vender sí o sí. Y cuando se acercaba un coleccionista, lo atacabas de tal manera que tú no te puedes ir de aquí sin comprar algo, ¿no? Nosotros hicimos un cambio un poco de conciencia personal. Comenzamos a ver la feria como una especie de centro neurálgico de trabajo más global, y yo invito a los galeristas a que podamos hacer las mismas reflexiones. El cliente ya no compra en el momento en el que mira la pieza, a veces tarda mucho tiempo en comprar, en decidirse por el artista y tal. Nosotros, frente a eso, intentamos hacer un trabajo un poco más global, en el cual pues, tratamos de conocer galeristas, con lo que mencionaba, con nuestra línea de trabajo, con los que podemos hacer relaciones, intercambios y demás. Intentamos también, cuando vamos a una feria, contactar a las instituciones, pequeñas, grandes, lo que sea. Una feria es muy exigente y sabemos que todo el mundo está muy ocupado, pero por lo menos tomar un café con alguien, hacer una cerveza al final del día con alguien, con una gente que te puede aportar algo para la galería, también esto se volvió uno de los focos principales para nosotros. Y sobre todo tener un contacto extensivo con el coleccionista, no solamente en el stand con la pieza, sino que una vez que identificamos que es un buen coleccionista, que puede ser interesante de mantener una relación larga con él, con ella, tratamos de buscar ese espacio, desayuno, cena, tratar de buscar un otro espacio para establecer una relación mucho más larga. Las ferias, es verdad que son ambientes que se están agotando, porque están proliferando muchas ferias. Vamos a Miami y nos enfrentamos a 30 ferias hoy en día. Ahí están las dos principales, está el Art Basel, está el Art Miami, y alrededor de esto hay unos satélites enormes de ferias que son muy activas, que tienen muy buenas actividades y que en su mayor o menor medida tienen buen arte para representar. Enfrentarte a ello es muy exigente, es agotador, es demandante. Y sí que creo que el modelo de feria seguirá estando ahí, porque a los galeristas nos sigue demandando esta parte de vamos afuera, vamos a tratar de abarcar, de contactar más coleccionistas, pero creo que somos nosotros los que tenemos que replantearnos el espacio de la feria. Ya no solamente es el llego a colgar un cuadro y lo vendo porque lo vendo, es vamos a hacer algo más, vamos a tratar de ir más allá de solamente ese espacio que es la feria. Sí, una de les coses que sorprèn aquí en aquest sector, a diferència d'altres sectors industrials, és que hi ha hagut com un model hegemònic de fires, no? Una mica amb la línia del que parlàvem. És a dir, hi ha hagut una sèrie de fires que han sigut grans focus, no? Que han sigut capaces, a més de restrenar les seves dates, tot un reguitzell de galeries que anaven amb elles, no? I pensem en Miami, no? Seria com l'exponent, que acaben havent-hi 25 fires, 17 fires cada any que van al voltant d'aquest focus capaç de generar, sigui Miami, sigui Frieze, sigui FIAC, sigui Armory o sigui una d'aquestes fires grans, no? Llavors, aquí el que ha sorprès és que realment no hi ha com models alternatius de fira, o són molt petits en aquesta línia, no? Però un dels reptes que planteja a la pandèmia és que estan sorgint petites fires molt més locals, amb una mentalitat diferent, no? Jo no diria tant que va en contra de la neoliberal, però sí que potser entronquen més amb aquesta mirada de l'eslow fira, no? Una mirada diferent de la manera de relacionar-se. Això nosaltres ens hi trobem molt a Talking Galleries, quan la gent ens diuen que han tret més partit venint a Barcelona a vegades sense la voluntat de vendre res, però que han acabat comprant i venent, o bé lligant exposicions amb galeristes que han estat 2 dies treballant, no? Per tant, aquí hi ha una realitat de com es formalitzen les fires del futur. I aquí és una mica on volia anar a fer-vos la propera pregunta. Tot el tema de les fires virtuals, que en alguns casos han reportat vendes
molt significatives. Quina experiència heu tingut vosaltres amb els ARCIs, per exemple, com a plataformes, que no deixen de ser fires obertes constantment, o participant en algun online viewing room que us ha obert les portes durant uns dies? Quina és la vostra experiència sobre el virtual? A veure, jo sempre he considerat que des que van sortir les fires virtuals complementen però no substitueixen. És a dir, ens aporten la possibilitat de poder fer alguna acció, però és que tornem a lo de sempre. Igual que ara has comentat una cosa que és veritat, i és que un model de fira com molt més enfocada o molt més específica funcionaria, el mateix ha de passar amb les xarxes que estan ara en aquests moments per mi absolutament desmesurades. Hi ha el clar exemple de la Fira Virtual de Miami, que ens ve ara, on Miami mou molta gent. O sigui, hi ha col·leccionistes de tots els Estats Units que estan esperant el moment d'anar a Miami per comprar una obra d'art. Ara a Miami treuen una fira virtual on no només han convidat a participar a les galeries que hi participaven aquest any, sinó que han fet extensiu la invitació a l'històric de galeries, i no vull pensar ja si ho han fet a altres galeries que ni tan sols han participat en la fira. Un projecte que podria tenir sentit perquè si és reduït i si pot d'alguna manera arribar als clients per oferir el que aquestes galeries que havien de participar presencialment volien portar, s'ho han carregat dintre del meu. Encara no ha passat, em podria equivocar, però jo crec que si tendim a concentrar una mica les accions, tot això anirà guanyant, tant les fires com els ARCIs, que ja et dic que en aquests moments per mi estan absolutament col·lapsats. Hi ha petites plataformes digitals com el Urban Art Association, que està a Àsia, que està funcionant molt bé, on estan tractant temes de street art, però està realment molt especialitzada i molt focalitzada en un tema concret, i això pot funcionar. La fira virtual, si realment es limita al que ha de ser, sempre complementa, sempre pot donar, evidentment, alguna venda, que és més que res, i a més amb uns preus que no t'has de gastar quan hi has d'anar a una fira, però crec que en qualsevol dels casos mai arribarà a sustituir el presencial. Víctor. Yo te puedo hablar de nuestra experiencia en Arce y de lo que he hablado con bastantes galerías, no solamente en Barcelona, en Madrid, en Berlín, también en Dinamarca. La experiencia con Artsy en concreto es que es una gran plataforma con muchos coleccionistas, sí. A nosotros nos ha funcionado, nosotros logramos ventas cada mes, pero volvemos a lo mismo. Hablas de la inercia al principio. Nosotros veníamos con una inercia bastante fuerte incidiendo ya en esa plataforma. Artsy, para quienes no la han usado, porque me encuentro con muchos compañeros galeristas que de pronto me llaman y me dicen, oye, me voy a apuntar a Artsy, ¿qué me recomiendas? ¿El paquete, el tal? Yo lo primero que recomiendo es cautela y mucha paciencia, porque Artsy funciona, pero funciona porque una vez tú subes una obra de arte, no es que esa obra de arte la está viendo todo el mundo. Esa obra de arte ha de pasar por filtros. Hay gente que está buscando ese tipo de arte y tiene que dar clic a suscribirse, tiene que dar clic a seguir, y tú tienes que ir insistiendo y tienes que subir pieza y tienes que... Es una plataforma que te exige actualizarla prácticamente cada semana, cada 2 semanas. Si tú te mantienes estático, tu sitio en Artsy se mantiene estático. Si tú estás activo, se mantiene activo. En Artsy funciona esto y les funcionan la feria virtual, los apartados virtuales. Pero no funciona para todos y no funciona de una manera democrática, por decirlo de alguna manera. Pensando en los galeristas que nos están escuchando, ¿qué funciona en Artsy? Yo diría eso. Funciona que tengas que subir pieza, insistir, dar contenido del artista. ¿Qué tipo de pieza, Víctor? Por ejemplo, nosotros nos dedicamos mucho al mercado figurativo. La pieza en el rango, voy a hablar de números, la pieza en el rango 1.000 euros, 2.500 euros, de tamaño medio, metro por 80, metro por 73, los tamaños comunes. Óleo es, al menos en nuestro diagnóstico y en nuestra experiencia, lo que más se vende en Artsy. Dicho así, claro, pero también hemos vendido alguna pieza mucho más grande, alguna pieza de un valor, pues, no sé, hacia los 10.000, hacia los 15.000 euros, pero esto funciona poco, esto se vende menos. El cliente que está acostumbrado a comprar en una plataforma, hay que pensar primero que este cliente tal vez ha visto al artista en alguna feria, tal vez ha visto al artista en alguna exposición, pero si no ha visto nunca al artista que se atreva, que dé el salto al vacío para
tratar de coleccionar una pieza de 20.000, 30.000 euros es prácticamente imposible. Hay que tomar en conciencia muchas consideraciones de este tipo. Entonces, Artsy funciona, pero hay que incidir mucho. Nosotros venimos trabajando en Artsy desde hace 2 años. Para nosotros ha sido una aceleración también este proceso, pero nos hemos dado cuenta de que la gente quiere comunicarse, quiere conocer, quiere ver, pero hay muchos filtros ahí que hay que solventar. Déjame poner un pero. Yo estoy de acuerdo contigo, ¿eh? Nosotros en Artsy hemos funcionado, pero me gustaría saber qué parte de Artsy nosotros hemos funcionado por haber participado en ferias, sobre todo ahora que Artsy, con las ferias que se realizan, crea una colaboración y aparece que no. Te lo digo porque, a ver, Artsy no es barato. Esto, primer tema. Segundo tema. Yo cuando he hablado con galeristas que ya están funcionando en Artsy y que me llaman para plantearme, oye, ¿a ti te funciona Artsy? En la mayoría de los casos tienen muchas dudas. Entonces yo creo que hay una diferencia muy importante entre participar, o sea, estar en Artsy haciendo ferias y estar en Artsy sin hacer ferias. Porque entonces quedas absolutamente perdido en un mundo donde hay una cantidad de oferta tremenda y donde es muy difícil llegar a localizarte. Claro, aquí es donde hablaba de que tú ya tienes una suscripción, tú ya vas haciéndote un público también ahí, tú ya vas incidiendo, vas con mucho estómago aguantando, porque al principio era una plataforma que parecía que tenía futuro, nosotros confiamos en ella también a través de, me parece que fue una feria, si no recuerdo mal fue Estambul, nunca habíamos estado en Artsy, no vendimos en esa feria, pero veíamos que tenía un potencial. El problema es, están proliferando estos sitios y a las galerías se nos está obligando a tener que interactuar en ellos también. Y claro, cuando alguien te dice, si yo te digo, yo vendo piezas en Artsy, tú inmediatamente piensas, bueno, pues debería darme la oportunidad, debería tal vez tomar algún paquete y tal, pero no es barato. Te obliga a una inversión, a un replanteamiento de finanzas, te obliga a muchas cosas. Hay que tener cuidado también, claro, porque una vez que el mercado haga ese cambio hacia lo digital de una manera más potente, estas plataformes se van a colapsar també. Jo crec que també és interessant calibrar una mica els esforços. Vull dir, Artsy, la meva experiència ha sigut arrel de la Fira Swap i després del Barcelona Gallery Weekend, però el Barcelona també, dintre de la proposta més limitada enguany, ens va proposar participar a 4 fires online, però cap contacte. Llavors, per mi és interessant on vull posar els esforços. O sigui, jo tinc una botiga online, és que potser tots els esforços, el fet d'estar actualitzant constantment, els vull fer a la meva pròpia botiga online. Ara mateix, el que és la venda online és tot creixement, per suposat, perquè és que venim de zero i crec que és interessant i que és una plataforma mundial, però estic completament d'acord, és un esforç i és una inversió important i jo, la meva opinió és prefereixo posar els esforços a casa meva, que això serà sempre meu. Una de les claus d'aquest mercat, d'aquest sector, és la relació de confiança que s'estableix entre el galerista i el col·leccionista. Com es crea aquesta relació de confiança en els entorns virtuals? Quina és la vostra experiència respecte a aquest tema? A veure... Com fidelitzeu, per exemple? Jo crec que el client que d'alguna manera ja és un client fidel d'aquestes plataformes ja ens ve donat. És a dir, hi ha molt client que només compra amb aquestes plataformes. Aquests són els clients que realment jo crec que Artsy et proporciona, perquè jo fins ara no els havia tingut. Fidelitzar a que un client et compri d'alguna manera via virtual, per mi passa pel fet que t'hagi d'alguna manera vist a algun lloc i tingui la confiança o que ja estigui acostumat a fer-ho amb altres galeries. No hi ha més secret. O sigui, intentar crear una dinàmica de confiança amb un client per d'alguna manera estratègies digitals, jo crec que és complexa. Jo crec que ha de venir d'alguna manera de la confiança del client cap a la galeria o cap a que ja ha tingut experiència amb altres galeries. Es un tema bastante delicado. Creo que lo que he visto en Artsy en los últimos 2 o 3 meses, Artsy a partir de, por ejemplo, me parece que hizo el cambio en junio o julio, da la opción al cliente de que compre la pieza ya sin darte prácticamente ningún dato. Offer, ¿no? Sí, clican,
dan su número de tarjeta a Artsy y Artsy es quien te paga a ti. Esto genera, bueno, es totalmente frío, esto genera cero contacto del galerista con el coleccionista. Nosotros hemos tenido muy buenas experiencias de vender una pieza a un coleccionista de otro país y cuando viajas a ese país, conocerlo, generar otra relación con él, pero ahora pues también estás en el otro lado, en el cual ya ni siquiera entras en contacto con el cliente. Tienes una dirección, tienes el pago en la cuenta y simplemente has de enviar la pieza. Y aquí el cliente en quien está confiando es en la plataforma, no está confiando en la galería, está confiando en la plataforma. Y quien se queda la información es la plataforma. Sí, totalmente. Y por tanto, el futuro del tratamiento de los datos, un elemento clave en cualquier negocio digital, no es de la galeria, sinó que passa a ser de la plataforma. Per mi, quan arriba un client des de l'online, ja siguin les xarxes o... el tema és convertir aquest contacte tan fred en algú més proper. Llavors és cuidar la persona, el que deies, no? Pues, si vas a la seva ciutat o al seu país, anar a veure'l, portar-li documentació, o sigui, cuidar la relació de tu a tu. Claro, yo creo que hay algo que es fundamental y que no podemos perder de vista y es que nosotros a través del arte contactamos con gente. Todo lo que la pandemia nos ha quitado, ¿no? Esto mismo de estar ahora con una mascarilla y que no puedas ver el gesto del otro, si sonríes, qué es lo que está haciendo detrás de la máscara, esto es duro, es difícil como seres humanos. Y como galeristas no podemos perder de vista que lo más importante es eso, ¿no? El contacto directo, al menos para nosotros, para mí en Contrast, el contacto directo con el artista, con el cliente, ver a ese cliente cómo le gusta la pieza, cómo no le gusta, qué es lo que te dice, su gestualidad, su corporalidad, ya te dice mucho de lo que estás representando. Y yo creo que esto es a lo que nos enfrentamos hoy en día, es el gran reto de cómo seguir haciendo este trabajo, aún tratando de mantener lo otro, aún tratando de estar en eso que se nos exige, en ese mundo virtual que se nos demanda estar ahí. Jo per tancar aquest bloc, si vols et posaré un exemple. Nosaltres ens vam apuntar, i per parlar d'una altra plataforma, Arlan, amb una oferta que va fer Art Barcelona, i el tercer dia o el quart dia ens va contactar, perquè Arlan això sí que ho fa, Arlan et posa directament en contacte amb el client, i ens va contactar un client jove alemany que volia comprar una peça de 40.000 euros. Llavors volia garanties. Dic, jo no he comprat mai art, m'he trobat amb això, m'he apuntat amb aquesta plataforma, m'interessa aquest quadre, però tinc molts dubtes. Clar, nosaltres li vam dir, l'únic que pot respondre per nosaltres mateixos és la pròpia plataforma. Jo, si vol, vostè pot consultar amb qualsevol altra galeria que conegui sobre Pigment, pot mirar a internet, pot mirar a la web, però el que d'alguna manera li ha de donar la seguretat de que el que està fent és segur i pot tenir tota la confiança és la pròpia plataforma. I ho va fer, es va posar en contacte amb la plataforma es va posar en contacte amb nosaltres vam haver de dir a la plataforma, evidentment, som una empresa seriosa, i al final la venda es va arribar a produir. Però sempre, evidentment, la responsabilitat de tot això, nosaltres, sense poder tenir un contacte directe amb el client, l'ha de tenir la plataforma que t'està donant d'alguna manera el servei. Estem d'acord, sí, aquest és un element clau. Ferran, tu parlaves molt de lo local, però també tens previst obrir una galeria a París l'any vinent. Per tant, com expliques aquesta evolució en els propers mesos? Bueno, aquest és un projecte que neix una mica fa temps que volíem fer alguna cosa fora i arrel de fer la Fira d'Art París i veure el mercat en allà, doncs li vam posar fil a l'agulla. Nosaltres el que hem creat crearem d'alguna manera, perquè ara estem buscant el local ja tenim la societat muntada, perquè és amb socis locals, que jo crec que en aquest cas fer una aventura fora és important tenir alguna persona allà, i a més, en aquest cas en concret, amb uns socis que venen del món de la cultura, perquè són directors de cinema i de teatre bastant coneguts a França, que era un altre tema que volia fer. O sigui, d'alguna manera hem creat o estem creant una altra galeria a París, és una gestió de recursos. El que nosaltres no puguem invertir, que estàvem invertint amb el mercat internacional en fires, la solució que jo crec que ens pot donar moltes alegries és la d'obrir una galeria fora. Per què París? París perquè jo particularment crec que és una capital que en aquests moments
pot passar pel davant de Londres amb tot el tema del Brexit, perquè té un nivell de col·leccionisme enorme, perquè és una galeria que, a més, crec que no tindrà la necessitat de precisament fer fires, cosa que continuarem fent des de Barcelona, perquè ja hi ha un mercat prou important a la pròpia ciutat i perquè creiem, a més, que el moment de crear i de trobar la infraestructura per poder portar a terme un projecte d'aquestes característiques és ara. Per quan tot això acabi de passar, nosaltres ja puguem d'alguna manera en sortir-nos i confiant en que durant aquest temps de transició podrem mantenir la galeria a través dels contactes que hem fet tant a partir de la galeria com els que tenen els socis parisins durant tot aquest temps. No li serà fàcil a París avançar a Londres en el mercat de l'art, malgrat el tema del Brexit, saber quines conseqüències acaba tenint, però vaja, París, França és el 6% del mercat global, mentre que Londres és el 21%. Una última idea per tancar ja aquesta sessió. Comença un 2021 ple d'incerteses, amb molta complexitat, com hem pogut veure. Quines dues idees us emporteu per aquest any que comencem? Quin neguit us fa mirar endavant en aquest 2021? Èmfasi local, quin és el... Jo, per mi, hi ha una cosa que en aquests moments és canviar les regles de joc amb el model que tenim a la galeria envers els artistes. És a dir, nosaltres el que volem de cara al 2021, que ja hem començat a fer amb el 2020 amb aquesta crisi, és canviar les regles de joc. El que no té cap sentit, quan nosaltres, en el nostre cas, que treballem amb artistes vius, és compartir un 50% amb l'artista quan els costos per poder arribar a les facturacions que hem d'arribar cada vegada generen costos per la galeria que, a més, van increixendo totalment. Llavors, hem demanat col·laboracions amb els artistes, els hem explicat que no és el mateix quan, evidentment, un client entra per la porta, compra un quadre i se'n va. Aquí podem respectar segur el que estava fet fins ara, però de cara als projectes que han de venir hi ha d'haver, com a mínim, un tercer agent dintre d'aquestes operacions, que és el cost de produir tot això. Llavors, creiem que d'aquesta manera... Perdona, Ferran, el cost de produir, és a dir, el cost de funcionament de la pròpia galeria en base a fora. És el cost d'envers a fora on realment hi entren, evidentment, les plataformes digitals, les fires, totes les campanyes que puguis fer. Tot això, si nosaltres el que volem és que d'alguna manera ens quedi alguna cosa per poder reinvertir en properes fires i en propers projectes, o canvien les regles del joc o no es pot aguantar, és un tema claríssim. I d'altra banda, evidentment, que han funcionat molt bé i que no se n'ha parlat, és el tema de les ajudes que hem rebut per part de les institucions, que han de continuar d'alguna manera, que es pot parlar fins i tot, que jo crec que hi ha alguna cosa que es podria parlar que és millorable de cara al que nosaltres voldríem fer de cara al 2021 i continuar per aquí. Vale. Víctor? Yo invito a todos los galeristas a que 2021 sea un año en el cual nos compartimos aún más información, como les decía, hacer un diagnóstico para mí en este momento que todavía estamos metidos en el medio de todos estos cambios, en el medio de todas estas adaptaciones, es muy difícil, pero creo que si compartimos esto, ¿no? Información, cómo te están yendo las ventas, cómo vas en esta plataforma, cómo vas allá, creo que podemos ayudarnos mucho y podemos ayudar a hacer crecer nuestro ámbito. Y también, coincido con Ferran, nosotros en Contrast, frente a todo este modelo tan exigente de ferias, de plataformas y demás, hemos cambiado también las reglas del juego, ¿no? Hemos cambiado porcentajes, hemos cambiado diferentes inercias, hemos cambiado diferentes cosas. Sí, tenemos que ayudar al artista y tenemos que ayudarnos a nosotros. Pero el mundo que nos estamos planteando para 2021 será tal vez aún más exigente, porque las ferias que queremos hacer serán aún más selectivas, porque ya no habrá tantas, porque habrá más galerías que se quieran mover. Hay cosas que están cambiando. Y frente a toda esta exigencia, si no nos unimos como galeristas y si no entendemos que el mercado nos exige inversiones y todo esto, pues no vamos a llegar. Laura, per tancar... En el meu cas, sobretot és una qüestió d'apostar per la transparència de preus, transparència de regles de joc, que crec que això no ha sigut molt comú en el galerisme i crec que és important. I després trobar aliances no només amb els artistes, sinó també amb els clients. O sigui, compartir riscos i poder
anar amb un col·leccionista com a soci a fer un projecte. Perfecte, doncs mira, per anar tancant, jo el que voldria és agrair-vos la vostra participació en aquesta sessió. Ha estat molt aclaridora d'alguna realitat que estem vivint i sobretot dels reptes que se'ns plantegen ara mateix el que són les pràctiques contemporànies del galerisme. Voldria agrair també l'atenció de tots aquells que heu seguit la sessió en línia i molt especialment a la Llibre-Ona que ens ha acollit avui perquè tinguéssim aquesta sessió presencial i online. Possiblement no ho podeu veure en la sessió de streaming, però si giréssim la càmera, aquí hi ha una vintena de persones, molt ben separades cada una, que estan seguint la sessió. Bé, doncs a tots, moltes gràcies i comencem l'altra sessió de seguida. Gràcies.